Precisament, la decisió de l'advocacia de l'Estat ha estat un dels temes protagonistes al dinar popular anual de Més per Mallorca. El pare d'Oriol Junqueras, Artur Junqueras, hi ha estat convidat. En aquesta trobada a l'hipòdrom de Son Pardo s'hi han reunit centenars de persones, també provinents d'Esquerra, ja que la formació es va integrar a Més per Mallorca recentment. També hi ha assistit l'actual diputada d'Esquerra Republicana al Congrés, Marta Rosique, qui ha assegurat que traslladaran les reivindicacions de la formació ecosobiranista a Madrid. El nou coordinador de Més per Mallorca ha dit que necessiten més majories i legitimitat per governar. Hem de tornar a ser un partit guanyador, a ser un partit que guanya eleccions. I aquesta és una premissa bàsica, hi ha de ser un objectiu, contingut i majories. Nous mallorquins, nous col·lectius, transcendir de la nostra. Demanarem allà on anem i tant com puguem condicionar que hi hagi una revisió del règim fiscal, que hi hagi un conveni de mobilitat sostenible, que hi hagi un conveni per aconseguir més finançament per infraestructures, que ens permetin una depuració i un abastiment de l'aigua.